Aquestes informacions, aquestes contribucions tan importants. He escoltat amb molta atenció tot el que ens han dit des del seu cor. El tema principal d'avui és respondre a les preguntes que s'han fet, les preguntes relacionades amb tot el que ens han consultat, el que ens han respost els accionistes, i jo parlaré doncs a partir d'ara directament responent a cada pregunta. Hi ha un accionista que m'ha dit que hauríem de ser més autocrítics. Potser abans no ho he dit públicament, però jo personalment i el nostre equip tècnic del club seguim aquesta dita xinesa en el sentit que passem tota la nit treballant, reflexionant en què podem millorar. Aquesta és la nostra actitud. I encara que no ho digui sempre o a cada frase, he de dir que cada vegada que hem parlat amb el nostre equip hem estat reflexionant, meditant sempre, abans, durant, després. I per tant, els puc dir que estic millorant o ho estic intentant dia rere dia. Hi ha un accionista que m'ha dit que com a president he d'agafar les meves responsabilitats, doncs aquí estic. També una altra qüestió relacionada amb la meva persona i Espanya. Doncs la distància no existeix perquè el meu cor sempre es troba a Barcelona. Jo sempre estic amb tots vostès, sempre estic amb l'Espanyol. A cada competició que juga, cada partit de l'Espanyol, no me'n perdo ni un. Segurament ho veig amb més nerviosisme que qualsevol. Quan guanyem un partit estic exultant, estic tan content que no puc dormir, i quan perdem doncs tampoc puc dormir perquè estic molt trist. Així és com visc les meves aquestes emocions a cada partit, i això és el que us he comentat sobre els meus sentiments sobre l'Espanyol. I és veritat, la situació no és el més favorable actualment, però vull invertir més, com aquesta vegada amb aquesta ampliació del capital amb 50 milions. Vostès poden entendre que continuo invertint, que continuo apostant per l'Espanyol. No he deixat de fer-ho des del començament fins ara. A cada temporada que el nostre equip ha jugat en Lliga, és veritat que tenim una actitud molt positiva per intentar resoldre aquests problemes, aquesta situació en què ens trobem. Volem continuar invertint per augmentar, per millorar els resultats. Hi ha moltes situacions que no ho fem així perquè estiguem a gust i per això continuem, sinó que he de dir que ens continuem esforçant. Quan a un altre aspecte, jo diria que jo mateix, l'equip de gestió del nostre club, estem treballant per intentar resoldre la situació actual, per tractar d'avançar, de millorar. Confiem que podrem resoldre aquesta situació. Estem convençuts també que al final de la temporada estarem orgullosos de l'Espanyol, de pertany a l'Espanyol. A llarg termini volem convertir l'Espanyol en un club que sigui reconegut a nivell mundial. Per arribar-hi hem de continuar doncs, prioritzant el joc, els bons resultats a cada partit. Hem de millorar la part de la gestió, és veritat. Sabem que la qualitat es pot convertir en quantitat en quant a transformació.
Tinc la ferma confiança en el nostre equip. La nostra junta és una plataforma. Jo vull que cadascun de vostès puguin comunicar les meves paraules als seus familiars, als seus coneguts. És el punt de vista del president d'en Chen per animar a cadascun dels membres de les famílies i dels amics de l'espanyol. Jo accepto la crítica i també faig autocrítica, està clar. Però per sobre de tot també els he de dir que m'agradarà i els demano el seu suport, el suport de cadascú de vosaltres. Jo crec que el resultat de l'últim partit ens va deixar molt tristos, però els més tristos són els jugadors que estaven plorant al vestidor. I, per tant, la situació més complicada la viuen els jugadors. Hi ha factors en què no hem pensat durant la darrera temporada. Tot l'equip de gestió, tot l'equip del club, tot l'equip tècnic, doncs confiem que podrem superar aquesta situació i confiem en poder continuar treballant per millorar aquesta situació. El que vull fer ara és demanar-vos el vostre suport, el vostre, el de les vostres famílies, el dels vostres amics, allí, fins allí on podeu arribar per recolzar-nos. És per ajudar-nos a superar aquestes situacions difícils. Encara que jo visqui a la Xina, vostès saben que ara tenim molts mecanismes per reduir, per eliminar aquestes distàncies. Encara que jo no estigui present aquí, però els he de dir que en el futur reorganitzarem el nostre equip perquè el vicepresident del club, el vicepresident de l'Espanyol, pugui assistir al màxim nombre de compareixences públiques després dels partits. També millorarem la nostra gestió de personal perquè puguem cobrir aquesta absència meva, aquesta absència física. També, i una vegada més, vull agrair-vos per tots els suggeriments, de tots vostès. Els vull dir que algunes d'aquestes coses, alguns d'aquests suggeriments, doncs, els podré completar ràpidament, per d'altres necessitaré més temps. Doneu-me temps, sisplau. I els dono les gràcies, sincerament, moltíssimes gràcies a tots per la seva participació.